Era un 9 de juny de 2014 quan Felip VI, ja proclamat rei i acompanyat per la seva família, saludava des de la balconada del Palau Reial. Des de llavors, multitud d'actes, visites i més de 750 discursos institucionals. Un dels més recordats, aquest, només dos dies després del referèndum de l'1 d'octubre a Catalunya. Demostrando una deslealtat inadmissible hacia los poderes del Estado. Durant aquesta dècada, com a cap d'Estat, també ha hagut d'afrontar la crisi de la monarquia, provocada per episodis com el cas Nós. No pagué esos viajes, ya le digo, los gestionó mi marido. O per les irregularitats als comptes del rei emèrit, un fet que el 2020 el va dur a renunciar a qualsevol herència que li pogués correspondre i a retirar al seu pare l'assignació pública prevista per a ell. Aquell mateix any, el tradicional missatge de Nadal apel·lava a la responsabilitat de tothom en les lleis. Que nos obliguen a todos sin excepciones. També li ha tocat viure moments inèdits. Queda aprovada la moció de censura. Com la moció de censura de l'any 2018, la pandèmia o l'erupció del volcà de la Palma. Però també moments especials com l'aniversari dels 18 anys de la seva filla, Elionor, i la seva posterior entrada a l'exèrcit. Y en lo que significa para mí presidir junto a la reina y con orgullo la jura de nuestra hija, la princesa de Asturias. I també la seva jura de la Constitució, amb la voluntat d'assegurar així la continuïtat de la institució.